ha caigut en picat. I si tenim pis i feina, què més podríem fer a Girona? Sentir música, per exemple, en un flamant i enorme auditori on ens hem trobat amb en Martí, un actor gironí que després de viure a Barcelona, Madrid i Costa Rica, fa 5 anys que va decidir tornar-se a instal·lar a la seva ciutat. Home, jo em sembla que en aquest moment Girona és una ciutat on culturalment té un nivell alt, no? Penso que estem a una certa distància important de Barcelona per no ser absorbits per la gran capital i poder mantenir una certa personalitat en aquest sentit, no? Vulguis o no, nosaltres el centralisme el patim molt i l'hem patit, i jo soc un exemple d'un actor que volia dedicar-se a això professionalment i aquí doncs era bastant impossible. Per tant, aquest pes de Barcelona sempre el portem molt a dins, no? Hi haurà un futur centre d'arts escèniques, un altre d'art contemporani, tenen un festival molt consolidat com el Temporada Alta o el de teatre amateur i, sobretot, sensació de tranquil·litat, almenys a la part vella on es concentra una bona part de l'oferta d'oci de la ciutat. Jo diria que és una ciutat bastant equilibrada també en la qüestió de nocturn, no? Vull dir, d'oci en aquest sentit. No veus encara el Botellón, és una ciutat que no crec que el permetessin tampoc. També és molt familiar, eh? És una mica pija, va, diguem. És cert que és una mica pija i això comporta ja un esperit també dins del que és el gironí, no? Aquesta idea de sentir-se content d'un mateix, però també la qüestió econòmica que dona una certa estabilitat econòmica. La gent que viu aquí no sembla una mica que tothom està ben situat. Si més no ho sembla, no? La impressió que tinc després de passar tot un dia a Girona és que les estadístiques a aquesta ciutat li fan justícia, perquè realment sembla que la gent viu molt i molt bé. I com que els gironins diuen que per tornar a Girona s'ha de fer un petó al cul de la Lleona, jo, per si de cas, vaig a fer-li.